Hola, bon dia. Com esteu? M'imagino que no massa bé, si no potser no estaries obrint un vídeo d'història. Però bé, ja que l'has obert, doncs mira, et trobes amb el capítol 2 de la sèrie Com afrontar l'examen d'història de l'ESPAU i no morir en l'intent. En concret, el capítol que parlarà del context històric. Anem a veure-ho. Bé, a la selectivitat, a l'examen de història, sigui quina sigui la font, com per exemple aquesta, que és una font textual, com veieu, a la pregunta 1, a l'apartat B, sempre el trobaràs amb aquest enunciat. Digueu quin és el context històric de la font. Veiem un altre exemple. Bé, aquí estem davant d'una font iconogràfica, en concret una fotografia històrica de la Guerra Civil. I fixeu-vos, pregunta 1, apartat B, una altra vegada, digueu quin és el context històric de la font. Anem a analitzar una mica més la pregunta. Doncs, què ens trobem? Doncs, una pregunta que sempre val 0,75 punts. Per tant, té un valor important. I ens demana, de forma directa i concreta, que diguem quin és el context històric? És a dir, a quina de les etapes històriques que hem estudiat durant el curs situem la font? No es tracta d'explicar aquesta etapa, no es tracta d'aprofundir en aquest context, en tota la fase històrica. Ens diu quin és, per tant, és fonamentalment identificar-lo. Anem a veure-ho. Per començar, quants contextos o etapes històriques hem estudiat? Doncs, independentment de quantes hagueu pogut fer, a selectivitat en surten 5. La Restauració Borbònica, la Segona República, la Guerra Civil Espanyola, la dictadura franquista o la Transició. Una de les 5. Per tant, has d'escollir una d'aquestes etiquetes i esmentar-la de forma directa, clara, al començament de la teva resposta. Val? És a dir, que mai pot faltar un d'aquests conceptes. Que la font pertany al context històric de la Segona República Espanyola. Que la font pertany al context històric de l'etapa de la Transició. Aquí us he posat la cronologia. Veieu que hi ha etapes més llargues i etapes més curtes. En tot cas, una d'aquestes 5 segur que serà el context històric de la vostra font. Bé, com us deia, hi ha contextos històrics molt amplis, molt llargs i molt complexos. Per exemple, el franquisme o, per exemple, la Restauració Borbònica. És correcte dir-ho? Cal dir-ho? És a dir, aquesta font es situa en el context històric de la Restauració Borbònica, però potser podem concretar una mica més, podem millorar la resposta i precisar el que t'estan preguntant. Com? Doncs, per exemple, concretant alguna subetapa històrica dins aquest període. Aquest que dèiem de la restauració, el regnat d'Alfons XII, la regència de Maria Cristina, el regnat d'Alfons XIII, la dictadura de Primo de Rivera, amb la qual cosa ja estem concretant una mica més dins d'una fase molt àmplia. En un període més curtet, com per exemple una font que estigui en la Guerra Civil o en la República, podem aclarir si és a l'inici, a mitjans, al final, relacionant-ho amb alguna altra etapa històrica paral·lela. I, evidentment, si tenim l'any, no cal posar a finals del XIX. Si sabem que la font és de 1897, doncs no podem cometre la tonteria de dir que és de finals, sabem l'any, per tant, ho posem. Aquí us poso uns quants exemples. És a dir, primer, l'etapa històrica, la restauració borbònica, i després que la font la situem durant la regència de Maria Cristina, o els primers anys del regnat d'Alfons XIII, o el que correspongui. D'acord? Si la font es refereix a un tema molt concret, també podem afegir-ho a la nostra resposta.
si pensem que dona informació essencial que ajuda a situar-la en aquest context del que estem parlant. Imaginem-nos una font de l'any 1896, però que és una font que refereix clarament al catalanisme polític. Per tant, què diríem? Primer de tot, recordeu sempre, primer, situem-la a l'etapa de la restauració. Després, com que veiem l'any, i hem estudiat i sabem la cronologia, podem afegir que aquesta font es situa concretament a l'època de la restauració, perdó, de la restauració primer i després la regència de Maria Cristina. Però també hem de dir que queda bé, tenint en compte quina és la font, que estem en un període de consolidació del catalanisme polític. Si això estem segurs, ho tenim clar, estem fent una resposta completa que probablement mereixerà una puntuació alta. I ja posats, doncs explico tot el que sé, no? Tot el que sàpiga del tema, doncs aniria aquí. Us sembla? Doncs, evidentment, no. No, error. Error gran. No val a l'examen de selectivitat dir és que això ja ho he respost a l'altra pregunta, perquè el corrector probablement l'altra pregunta te la suspendrà per contestar una cosa que no toca i en aquesta la suspendrà per no contestar. És a dir, que en aquesta pregunta del context històric hem de posar allò que se'ns pregunta, és a dir, el que acabo d'explicar fa un momentet, el context històric, sense aprofundir ni desenvolupar el tema, perquè no toca. Aquí no ens puntuarà. I si després ens ho pregunten, tampoc ens puntuaria. Cada cosa al seu lloc. Bé, va, vinga, anem a redactar-ho. Primer de tot, primer pas, comencem escollint l'etapa històrica a la qual pertany la font. Si és possible, amb la seva cronologia. Si la sabem, perfecte. Si no, doncs no la posem. Aquí en blau seria el redactat que tocaria. Situem aquesta font en el context de la restauració borbònica, 1875-1931. Amb això ja anem ben encarrilats. Segurament amb això ja aprovem. Segon pas, concretem, si és possible, és clar, si la podem situar en alguna subfase dins l'etapa de la restauració. Podríem dir, per exemple, la font pertany concretament a l'etapa del regnat d'Alfons XII, 1875-1885, en plena vigència del sistema canonista. Estem quedant com un rei o com una reina. I tercer pas, si ho veiem clar, encara podem afegir alguna dada més que acaba de definir, que acaba de caracteritzar el context històric, amb alguna dada sobre el moment en què situem la font. Per exemple, tenint en compte que pogués ser una font que tingués que veure amb el catalanisme, doncs podríem posar la font s'inscriu tanmateix en la fase d'expansió del catalanisme polític, representada per Valentí Almirall després de la celebració dels primers congressos catalanistes. És molt probable que en aquest punt tinguem ja el corrector o la correctora emocionat, content, feliç de tenir una resposta tan ben feta. I això sempre és bo. Ens quedaria més o menys així. Com veieu aquí, en aquest quadre de color gris. No és una resposta massa llarga. No és mitja línia, no és una línia, però no són tampoc mitja pàgina. És una resposta d'aquesta envergadura. És més que suficient. Estem parlant d'un Memorial de Greuges, estem parlant d'un text de l'any 1885, una font escrita o textual, primària. Sabem a qui és de l'any, sabem el títol, per tant, podem redactar. Aquesta font es situa en el context de la restauració borbònica, concretament durant el regnat d'Alfons XII, 1875-1885, en plena vigència del sistema canonista i en la fase d'expansió del catalanisme polític representat per Valentí Almirall després dels primers congressos catalanistes. Si això dels congressos o de l'almirall no ho teniu clar, doncs no ho poseu. Però
fi, això seria per dir-ho, per excel·lir, per tenir la màxima nota. La primera fase, la primera part de la resposta, fins a cada vista, seria més que suficient. D'acord? Doncs molt bé, espero que us serveixi, que us sigui útil, que ho tingueu clar, ja veieu que no és tan difícil i, per tant, doncs espero que tingueu molt d'èxit a la selectivitat. Adeu! Thank you.